Si no me habla en espanyol, no l'atenderé. Són les paraules que, presumptament, va dir un metge de l'Hospital Sagrat Cor de Barcelona a una pacient. Ara serà portat davant la justícia. Coneixem els detalls del cas amb l'afectada, Laia Passola, i l'advocat Josep Rossell i Fosses. Podem saludar els dos, a la Laia i l'advocat, i el Josep. Bona tarda als dos. No, comencem amb tu, Laia. Bona tarda. Sí, podem veure el Josep també? Moltes gràcies per convidar-me. Mira, ara els veiem. Gràcies a tu, Laia, i gràcies a tu, Josep. Comencem amb tu, Laia. La teva experiència quan vas arribar a urgències del Sagrat Cor, realment et van dir això, literalment, si no me hablas en espanyol no te voy a atender? Sí, jo vaig anar per un cas d'otitis que feia mesos que sentia les orelles taponades. Llavors el metge, quan va arribar al box, es va dirigir en castellà i jo em vaig dirigir en català i vaig mantenir el català perquè per mi és molt important. Llavors, a l'explicar el meu cas, sense haver de justificar-me perquè parlava en català, ell em va demanar i em va exigir que canviés el castellà. Llavors, després de discutir la situació, vaig anar a secretaria. Bueno, ell va sortir del box i, per tant, va decidir no atendre'm. Llavors, jo vaig anar a secretaria per denunciar la situació i em van dir el mateix. Si vols ser atesa hauràs de parlar en castellà. Llavors jo vaig retornar i no va ser fins que el meu pare va anar a buscar aquest metge que va venir i em va atendre finalment. I ell va demostrar que en tot moment m'estava entenent, perquè al final em va acabar diagnosticant i ell mateix em va dir que si hagués esperat una mica més la infecció em podria haver perforat el timpà. O sigui, clar, aquí, advocat, estem parlant d'una vulneració del dret lingüístic, presumptament, i també d'una vulneració al dret a l'atenció mèdica. Entenc, advocat, bona tarda. Sí, no, exactament. Estem parlant d'aquestes dues coses i d'una cosa més profunda que és part de la tasca del grup Acció Cassandra. Nosaltres entenem, i la denúncia l'hem presentada per un presumpte delicte d'odi, perquè imaginem-nos que el metge li hagués dit els catalans estem normalitzant coses que no hauríem de tenir tan normalitzades, que el metge li hagués dit mira, si tu ets homosexual no t'atenc, si tu portes el vel i no t'atens, no t'atenc. És a dir, en cap cas la clienta va demanar ser atesa en català. És el metge que li va dir si no me hablas en espanyol no te atiendo. I estem parlant d'una persona amb una situació de vulnerabilitat que està davant d'un metge i que se sent discriminada pel fet que és a dir, no la va atendre perquè era catalana, perquè els catalans parlem català. Posaré un exemple molt fàcil. Jo estic al torn d'ofici com a advocat i jo em trobo, assisteixo i defenso també com puc a totes les persones. A mi mai se'm passaria pel cap dir-li a algú si no em parla en català no la defenso. Per tant, aquest és el punt clau. I el metge, fins i tot amb l'informe d'una cosa tan delicada com la salut, li acaba posant, el pacient tiene problemes con la gente que hablamos español, cosa que és mentida. Però és a dir, en lloc de diagnosticar, fa gairebé com una burla. Estem davant d'un cas de vulneració d'un dret fonamental, sí. I que, a més, perdona que talli, però ell va dir, i això és el que em va ofendre i em va fer molt mal i em va fer plorar, perquè sóc la primera en defensar la immigració, ell va dir que jo no volia ser atesa per ell perquè ell no era local. I a mi què m'importa que siguis local, la llengua que parlis a casa o d'on vinguis, no m'importa. El que m'importa és que tu, vivint a llarg termini a Catalunya i exercint a Catalunya, tu t'adaptis al pacient, perquè el pacient està en una situació vulnerable. Jo no m'he d'adaptar a tu. I el Sagrat Cor és la segona vegada que em passa. Què passa allà? La segona, Laia. Falten protocols. Què et va passar la primera? La primera vegada vaig anar per un mal de cap de mil dimonis i jo estava incapacitada i no podia defensar en aquell moment i la metgessa em va demanar que m'adaptés i parlés en castellà perquè si no, no m'entenia. En aquell moment no vaig reivindicar res perquè no estava incapacitada i amb el mal de cap no podia, però falten protocols. No pot ser que jo hagi O sigui, jo no vaig al metge per haver de justificar la meva identitat i la meva llengua. Jo vaig al metge perquè m'atenguin, em diagnostiquin i després jo vagi a la farmàcia, compri el medicament i em pugui curar. Falten protocols. Perquè hem de justificar la nostra identitat. Falten protocols i, advocat, torno amb vostè. Molta gent es pregunta què passa amb aquesta mena de fets, és a dir, quina pot ser la condemna, quin pot ser el recorregut si tot això es demostra judicialment.
Bé, nosaltres no estem disposats a acceptar cap apartheid ni cap segregació lingüística. Per tant, el recorregut ho hem denunciat davant del jutjat d'instrucció, hem demanat que es doni part de la Fiscalia de Delictes d'Odi, és preceptiu que el fiscal en aquest tema es pronunciï, lògicament demanarem la declaració en qualitat d'investigat del facultatiu, perquè tothom té dret a la presumpció d'innocència i aquest senyor es podrà explicar, però esclar, ens haurà d'explicar per què va supeditar l'atenció mèdica a una determinada identitat una persona. És que aquí el cas de racisme és a l'inversa. Si ets català no t'atenen, i és que, esclar, els catalans parlem català. I per tant, ho dic perquè a vegades, vosaltres heu tractat molt bé la notícia, però a vegades hi ha gent que et diuen no, és que esclar, volia ser atès en català, no, simplement volia que el metge no l'obligués a no discriminés per raó de la llengua. Al metge no se li va demanar en cap moment que es dirigís en català a la pacient. Ell de fet ja ho reconeix amb el propi informe que fa. El metge volia que la Laia deixés de parlar el seu idioma. I esclar, pensem que aquest cas no és un cas aïllat, hi ha gent gran que és que és més, jo quan em ve un client al despatx m'agrada que s'expressi amb l'idioma que ell parli millor, perquè és de la manera que jo puc captar millor el seu problema. Dir-li a un pacient que canviï d'idioma li estàs donant una assistència dolenta, perquè el metge té l'obligació d'entendre el català, per descomptat. Això és un tema que no és discutible. No hi ha, malauradament, no hi ha una obligació de que el metge te'l parli, però que sí hi ha una obligació de que el metge t'entengui, evidentment. És que estem parlant d'una vulneració lingüística, estem parlant de posar en perill la salut de la Laia i, posteriorment, de, presumptament, inventar-se una cosa que la Laia no havia dit. Per tant, tot plegat és una barbaritat. Advocat... Sí, jo crec que estem parlant també d'un delicte d'odi, I d'un delicte d'odi. Doncs veurem quin recorregut judicial té i us seguirem. I us ho agraeixo als dos perquè és la primera vegada que teniu els dos a un programa de televisió. Per tant, moltes gràcies, Laia, i molts ànims. I moltes gràcies. Jo voldria dir una última cosa, perdoneu per interrompir, però crec que és molt important dir que visca la sanitat pública, visca la immigració i el desenvolupament cultural, i visca el català i els països catalans, que no ens callin i donem la benvinguda a aquells que vinguin a Catalunya. Doncs queda perfectament dit. Gràcies, Laia, gràcies, advocat. Molt bona tarda. Moltes gràcies. Adéu. Víctor Mondelo. El primer, que si és un delicte d'odi, ho haurà de determinar un jutge. Vull dir, ell considera que és un delicte d'odi. Jo estic totalment en contra del posicionament del metge en cas de que vulgui imposar el castellà a la pacient. Però si ell està manifestant, que no sé si és el cas, que l'entendrà millor si li parla en castellà, jo no estic en contra, perquè el que considero és que s'ha de primar la correcta atenció sanitària. Si no tenim més, per altra banda, si no tenim més metges que parlin en català... Si no hablas español, no t'atenderé. Si és aquesta la frase, estic radicalment en contra, insisteixo. Però si tu li estàs manifestant respectuosament, t'ho dic per altres casos que hi ha hagut, que no entens bé el català, perquè potser ets un metge llatinoamericà, que hi ha un munt, que no entén bé el català, per donar una correcta atenció crec que s'ha de parlar en la llengua. Un moment només. Si no tenim més metges autònoms, entre altres qüestions, és perquè tenim una manca de places a les facultats catalanes per poder accedir a l'estudi de la medicina impressionant, i molts estudiants amb currículums brillants, i una nota de selectivitat a la Pau brillant, es queden sense plaça cada any a Catalunya. A Catalunya? A Catalunya. Catalans. Això mateix, també tenim una responsabilitat nosaltres. De seguida vaig amb l'Ester Cabell, estem pendents del Parlament de Catalunya, de la sessió de control que hi ha hagut avui a la Cambra Catalana. Abans, Joan Julbert, Marina Fernández-Torné, breument, vulneració de drets lingüístics, això que acabem de veure. Molt ràpidament. Jo tenia entès que per treballar a la sanitat catalana un dels requisits era entendre la llengua catalana. Recordeu aquella infermera, crec que era de Cadis, que va muntar un pollastre perquè no volia entendre el català? Per tant, si és funcionari, t'exigeixen el seu... No, en l'atenció pública a Catalunya, en un hospital públic, que entenc que això era un hospital públic, s'ha de poder atendre en català. Junts va portar una moció al Parlament fa una setmana que deia que tots els sanitaris haguessin d'aprendre el B2 de català, i el PSC, el govern, es va abstenir perquè no considera que sigui aplicable aquesta qüestió. No dic que no sigui necessari o no. Hem d'anar al Parlament de Catalunya, perquè allà també s'ha parlat.